El projecte Ressò va prenent forma. L'edifici, que es convertirà en el centre cívic de Sant Mus, estarà enllestit cap a finals de maig si es compleixen les previsions de l'equip de construcció format per una dotzena d'alumnes de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès. Es tracta d'una iniciativa que busca un doble objectiu. La vessant és més objectual, més d'arquitectura, perquè és un prototip que té molts sistemes de que seria confort bioclimàtic, confort passiu, que seria una mica el tòpic aquest ara d'arquitectura sostenible, i per tant, com que té molts elements en aquest sentit, doncs és prototip perquè s'ha de veure com funcionen, i també és prototip perquè també volem treballar una cosa que no és tan habitual en l'arquitectura, que és la vessant social. Aquest és un element, Ressò és una estratègia de rehabilitació urbana i social, i per tant hem de veure aquest prototip com interactua amb el barri. La intenció és que sigui un projecte en constant evolució per adequar-se a les necessitats i usos del territori. La gent que hem estat participant a Ressò i professors, etc., estarem treballant durant tot el temps que aquest prototip estigui aquí muntat, estarem treballant per millorar-ho, no? Estarem venint aquí, doncs, no sé, cada setmana, cada dues setmanes, cada mes, sempre que toqui estarem aquí amb els veïns fent treball amb ells, primer per ensenyar-los a fer funcionar l'edifici i després per detectar aquestes problemàtiques que hi ha als seus habitatges en el barri aquest de Sant Mus de Rubí, per veure com es poden resoldre i com podem ajudar a millorar, el seu dia a dia a casa seva. El projecte té un cost de 153.000 euros a càrrec del consistori, que també és qui ha cedit i adequat els terrenys. Aquest és l'exemple d'un treball en xarxa, jo diria que gairebé perfecte, entre l'administració, la universitat, i que al final el benefici ha de ser per la ciutadania, pels veïns i veïnes, no només d'aquesta urbanització, d'aquest barri, sinó també de la ciutat. El projecte Ressò va ser guardonat al concurs europeu Solar Decathlon del 2014.